L'identitat de la conductora i el destí del vehicle. Durant hores, els investigadors van intentar obtenir empremtes i altres detalls, però finalment van optar per fer explotar el cotxe pel perill que suposava. Tot i això, fons de la lluita antiterrorista treballen amb la hipòtesi que l'automòbil interceptat es dirigia cap a algun indret de Catalunya, on la banda terrorista tenia previst fer un o diversos atemptats. La banda terrorista havia utilitzat una matrícula falsa de Barcelona i això habitualment indica el destí dels explosius que transporta. Les mateixes fonts indiquen que si la hipòtesi és certa, el comando terrorista ja hauria estat a Catalunya a l'espera de rebre el material, tot i que ara no se sap si encara es trobaria aquí o hauria fugit. El que es dona per fet és que els responsables de transportar el cotxe van tornar cap a la frontera de l'Est la mateixa tarda de dilluns. Al vehicle de Benavarri hi havia 100 quilos d'explosius que haurien servit per fer un o diversos atemptats. Els investigadors consideren que la intenció de la banda seria fer un atemptat amb la tècnica del cotxe-bomba, amb dispositiu temporitzador i avisar un temps abans les autoritats perquè evacuessin la zona, com han fet últimament a Madrid. Creuen les mateixes fonts que és difícil que Catalunya s'hagués fet algun atemptat concret contra cap persona de forma individual, ja que per fer-lo és necessària una infraestructura de pisos i d'informadors de la qual ETA no disposaria en l'actualitat. El ministre de l'Interior, Jaime Mayor Oreja, manté puntualment informat el conseller d'Interior, Xavier Pomés, sobre les investigacions relacionades amb el descobriment del cotxe. Dins de l'estratègia que la banda terrorista ETA porta, doncs és lògic pensar que qualsevol indret de l'Estat, i per tant també Catalunya, pugui ser objectiu, no? Aquesta possibilitat sempre s'ha treballat i sempre s'ha tingut en compte en els contactes que periòdicament el Ministeri de l'Interior i aquest Departament d'Interior mantenen. Les autoritats mantenen les mesures de vigilància i protecció de polítics i altres possibles objectius de la banda a tot Catalunya i únicament apliquen mesures de contravigilància en alguns casos si hi ha sospites que algun d'ells sigui objecte de seguiment. I si tothom esperava un gest d'acostament de les forces polítiques democràtiques, sembla que no serà fàcil. Avui el vicepresident primer del govern, Mariano Rajoy, ha dit que el PNB ha estat molt perjudicial per la lluita contra ETA per haver governat amb el suport del braç polític de l'organització terrorista. Rajoy també ha criticat la inoperativitat de l'Ertzaintza. Seria deseable una major eficàcia por parte de la policía autónoma vasca. A mí me gusta decir una cosa que creo que es perfectamente entendible. ¿Qué ocurriría si en Madrid o en Barcelona o en Soria o en Segovia o en La Coruña o en cualquier otra ciudad española, pues una persona o dos o tres se dedicaran a lanzar cócteles Molotov contra grupos bancarios o contra viviendas de particulares o contra comercios? Pues lo normal, lo lógico y lo sensato es que esas personas fueran detenidas, automáticamente puestas a disposición judicial y lo normal es que ingresasen en prisión. Si ja era cara la benzina, encara ho sap.